biblioconfit d'avui, dedicat als nostres usuaris adults, és un llibre d'Isabel Clara Simó, l'escriptora nascuda a Alcoi, l'any 1943, que ens va morir ara fa un parell de mesos, el mes de gener, i hem triat un relat d'aquell llibre que se titula Dones, que se va publicar l'any 1997, i és un recull de 17 històries de diferents dones. Dones, d'Isabel Clara Simó. Amor de mare. No m'agraden els meus fills. Sé que sona molt malament i que per això, encara que ho pensi, no ho pots dir a ningú. Però és la veritat. De petits sí que m'agradaven. Jo penso que potser no és a ells a que estimam, sinó el concepte. El concepte de fill. Sap què vull dir-li? Miri, jo aquestes coses les guardes, perquè jo ho he guardat tot. Si sabés que... Mai he tingut en qui descarregar, perquè les meves coses fa vergonya de dir-les. No les confies. Ni tan sols quan l'Emili em va deixar, ni quan va estar fet el divorci ni res, perquè són coses que no es poden contar. Per exemple, que ell m'ha posat la mà a sobre? Sí, perquè això tothom sap que és una bestiesa, i que jo... Però totes les altres coses, molt més ruïnes, molt més baixes, molt més insuportables, no es poden dir ni els més íntims, perquè em mirarien estrany, preguntant-se com m'ho deixava fer, com em deixava dominar així. No, tot m'ho he guardat. Que quines coses? Primer que res, la gassiveria, perquè en això sí que he patit. A veure, jo sé que sona estrany i que ningú no em creuria, però he passat molta i molta estretor amb aquella casa tan gran i tan luxosa, en jardí i tot, i el nivell de vida de l'Emili, i les festes, i tot plegat, la mena d'amigues. En fi, tot. Qui es podria creure que jo tot sovint no podia anar a la perruqueria? I els papers que he hagut de fer? Que després, quan et divorcies, tothom et gira la cara, però els que no té la gilera en pensen, ho veus en els ulls que et posen quan em miren, que jo som molt rarota, que hi ha més coses que les que dic. Diuen, home, això que et pegués per mi és definitiu, i això vol dir que vegés que hi ha hagut d'aguantar l'Emili amb el meu caràcter, i tots els papers que m'ha tocat fer per això dels diners. Mai del mai he tingut un cèntim. Una tortura. I no he dit ni un mot a ningú. Miri, cap de les meves amigues s'hauria deixat escatimar-se la vida. I no sols jo. Els nois han passat el mateix. Que jo soleta ser les llàgrimes que he hagut d'aixugar pels reis i pels sants. Col i si li dolgués en l'ànima cada cèntim nostre. I equilibris el de roba. Jo sé que es nota quan un vestit és original, ideat per tu, i quan és simplement barat. Sort que tenc imaginació. Un dia una festa, sap que portava de vestit? Un moca de la seda que m'havia regalat la Dora, lligat com un cosset, i una faldilla que l'he portat tant de cots que se la deuen saber de memòria. I una pila de collaret d'aquells que no valen res però fan efecte. I les arracades de quan em vaig casar. La veritat és que estava bé, perquè jo sempre he estat lluïdora. Això sí, però si hagués pogut gastar no la meitat, la desena part del que es gastaven en roba de les meves amigues. Que com? Doncs controlant totes les despeses, fins i tot la compra. Miri, només li haig de dir que vaig haver de deixar de fer jo la feina de la casa perquè amb el que ell em donava no podia pagar ni 2 hores d'una dona de fer feines. I anant en compte per no fer-ne malbé les ungles. Inventant tot d'històries sobre una millona molt bona que ens havia deixat per anar a casar-se. Em feia una ràbia quan el veia ell empolinar-se. Surt avui, deia, i jo el mirava vestir-se. Quin bé de Déu de coses, el vestit tan bo, d'aquells que cauen bé penjat a l'armari, i tot, i la camisa de seda feta a mida, i les corbates italianes, i les sabates també italianes, l'encenedor d'or, els botons del puny, tot un bé de coses de marca, de primera qualitat. I si li deia, mira, Emili, que jo no puc tornar a portar el mateix vestit, que ja me l'han vist una pila de cots que faré el ridícul. Sap què deia? Sí, dona, tothom pendent de tu. Si és una reunió de negocis o que penses que els còctels són per presumir. Sí, li deia, es que he d'anar a la perruqueria, mira com vaig, deia, un altre cop. Un cop al mes li semblava massa. I les amigues? Bé, em dic amigues perquè es diu així, perquè jo amigues i menys amics no n'he tingut mai. Fora de la Dora, que tampoc no ha acabat d'entendre la meva vida. Com vol que l'entengui ningú?
Formes part d'una societat i cada societat es comporta d'una manera, però jo havia de comportar-me d'una altra. Per exemple, el simple fet de fer un cafè en un bar. Quantes vegades he dit que no, que tenia pressa, i m'han enxampat més d'una vegada dient mentides, i aleshores havia d'inventar-me una altra mentida per tapar la primera. No, jo no em puc quedar, he de recollir els nens, i coses així. Perquè totes, així de fer una copa o un cafè en un bar, és que és la cosa més corrent del món. I jo, sense un duro, de sobre. O agafar taxis, igual. Vinga a cercar excuses. Un dia la Lolita va dir: l'Andrea té aversió als bars. Oi, maca, aversió. I esclar, que em vaig revelar. Però de què em servia? Així doncs, quan la Dora em va dir d'ajudar-la a la botiga, té una botiga de coses de Vimet, sap? Però tot molt refinat, cadires d'aquelles tipus en Manuel i prestatgeries, revistes, catives, tot de pa o Vimet o de ràfia. I ara, amb les coses orientals que estan tan de moda, ella la tenia de feia temps, però la té com les persones com jo, com la que jo hauria d'haver sigut, per entretenir-se, no per necessitat. I s'entenia que si en jugava era perquè jo m'entretingués també. Com que els nois ja són grandets, nosaltres tenim massa hores al dia. He pensat en tu perquè no ets de gimnasos ni d'esports, perquè no sé què passa que totes estan ocupadíssimes. I jo, per dins, ballant d'alegria, per fi tindria diners meus. Clar, que com que només era per distreure'm, vull dir que com que la Dora em pagava 15.000 a la setmana, bé, per mi, una fortuna. Mira quina em va caure a sobre quan l'Emili, després de burlar-se de la feina, i més encara del salari, va dir que amb això ja havia de passar. No m'ho esperava, i no podia tornar-me enrere. I he dit a la Dora que em feia una il·lusió boja, i ara no podia, perquè quina excusa podia donar? Que l'Emili no em deixava treballar. Era pitjor el remei que la malaltia, perquè això ni la Dora ni ningú no hauria entès. I que n'ha de fer ell de si tu treballes o no, que no ets major d'edat. No tens un dret. Vaig protestar, i molt. Va ser la primera vegada que em va posar la mà a sobre. Va ser només un revés a la mà, a la boca, i jo, fora de plorar, no vaig saber fer res més. Què fer? Agafar la maleta i els nens, perquè aleshores els nens eren petits, i la gassiveria d'ell haurien pujat ressentits i amargats. Separar-me? I que hauria d'al·legar? Mira quina cara faria un jutge si li deia: és que no puc anar a la perruqueria. Home, hauria sabut la riata. I hauria sabut tothom el que de debò era la meva vida. Totes les mentides que havia dit, totes les precaucions. Total, que com que no va donar-me ni un cèntim més per la casa, havia de pesar en 15.000 a la setmana. Vostè sap què és? Vaig acomiadar la minyona. I quan tornava de la botiga, apa, a fregar. La casa és tan gran. Ara que el jardí, això sí que ho tenia clar. O ve un jardiner o te'l cuides tu. Es va arronsar d'espatlles i des d'aleshores que baix només per tirar el producte aquell que mata pupus. Però em feia un tit de plorar. Em treia les millors coses que tenia, perquè la botiga, que li anava mudada, em posava una bateta i apa, a fregar com una desesperada. Si em trobava les coses, les tasses de l'esmorzar sobre la taula quan venia a dinar. I sort que ni el nit ni l'Emili venien al migdia a casa, si no, hauria estat impossible. I a les 4 havia de tornar-se a la botiga. A la fi sí, vaig aconseguir que la Dora me'n pagués 17 a la setmana. I no li vaig dir a l'Emili, per anar fent un raconet. I no sol per mi, sinó pels nois, que hi havia moments que feia vergonya les bambes que portaven i els llibres escolars, que sempre eren els últims a tenir-los. Ja havia rebut no sé quantes bronques dels professors que, esclar, no es podien imaginar. Que si em va servir el racó, i honrava, per quan tenia juntades 34.000 peles, totes arreplegades una a una, vaig un dia picar a la porta un cobrador. Era necessari pagar, va dir, perquè era una cosa de l'assegurança, un plus de no sé què. I ja s'havien exhaurit els ajornaments legals i patatim i patapam. I jo, com una bleda, les vaig amollar. De seguida a la nit li ho vaig dir a Emili, i ell va dir: i d'on les has tretes tu? I jo, com un imbècil, li dic que tenc un petit raconet. I aleshores sí que vaig veure-li, perquè ara ni per les despeses més necessàries tenia un clau, fora del pressupost de la setmana.
ho agafes del teu famós racó, xata, que ara ja no puc. I un dia el vaig veure amb altres senyors a un bar, d'aquest de disseny tan estranys, que jo no sé ni la cara que fan per de dins. Alçava el dit índex en aquell moment, que jo passava per davant, i vaig veure que li servien un xivàs, i va pagar la beguda dels altres amb un bon feix de bitllets que va treure de la butxaca. Mira, se'm va encendre la sang. Jo no era capaç de fer-li un numeret allà mateix, però a la nit li vaig dir de tot. La vida que ens dones al teu fills i a mi, i tu gastant en whisky una fortuna. Perquè ell sempre treia l'excusa que en aquell moment, que era sempre, els negocis li anaven malament. Em feia ràbia a mi mateixa dir-ho plorant com una magdalena, però no ho podia evitar. Les llàgrimes, si volen rajar, ragen. Va ser la segona vegada que... Però això ja era pegar-me. Em va tirar a terra i em va clavar tot de puntades de peu. Sé que cridava, perquè no ho podia evitar, però no volia que els nois... però no ho podia evitar. Em feia molt de mal a les costelles i va haver un moment que vaig pensar que anava a desgraciar-me i em cridava amb una ràbia. Mira, Andrea, que jo amb els meus diners faig totes les coses que em fot a fer. I si alguna cosa no suporta és veure una dona ficant el nas als meus afers. Em vaig quedar tota la nit estirada a terra, de mal i de temor i d'humiliació. I tot i els nois vaig dir, ja n'hi ha prou. Me'n vaig anar a un advocat, l'únic que coneixia, per haver-ne sentit parlar. I li vaig dir allò de la pallissa i li vaig ensenyar alguns blaus que eren a la vista, tot i que els pitjors eren a l'esquena i al cul. Em va recomanar un metge. Bé, ara seria llarg d'explicar, però em va advertir tot el que tenia en contra, que si ell ho negava i tot això, i que seria llarg, si fos un adulteri. Aquesta sí senyor l'altra cosa, l'adulteri, però que ell també he enganyat tothom. Perquè quan m'ho va dir que volia el divorci i que n'estimava un altre, ostres, si em vaig sentir feliç i tot, però quan em tocava jo li tenia ja l'odi. I això sí que ho va entendre, que el llit no podria mai amb mi. Em feia la morta, com aquella de la resistència passiva. Sap què vull dir-li? I a la fi em va deixar en pau. Però saber que tenia un amant i que volia el divorci, ostres, com si em toqués la loteria. Només va fer rumiar el que va dir, perquè aquest cop havia parlat civilitzadament amb mi, fora del sarcasme final. En havent acabat la seva confessió, com que tu treballes, la pensió serà el justa per als nois. I jo sé que significava la paraula justa per a ell, però confiava en la justícia, i el que diuen les lleis no. Així de tonta i de ximplet era jo, i encara ho som. I tant que hi ha més coses. La meva família, per exemple, ell sempre deia despectivament, els teus, i això ni a ell no li comptava, ni a ningú, perquè jo, la meva família, són una mena de clan, sap? I jo des de petita m'he sentit exclosa. No són rits, però sí que ho rumbegen. A mi, que sé jo, sempre els he vist fent comèdia. Mai no he sabut ben bé d'on treuen els quartos, però tenen sempre el bo i el millor. El cap del clan, sap que vull dir-li, és la tieta Eulàlia. Té més de 80 anys i tota la família la tenen en un pedestal, però no sols davant ella, darrere també. El meu pare, per exemple, sempre li ha tingut por. Crec que es va casar a la mare per complaure-la la tieta. Hi ha tot de rituals, com ara anar per Nadal i portar-li un present. Sempre, sempre ha de ser una obra d'art. Són l'única que d'ençà que vaig tenir la desgràcia que casar-me amb l'Emili, no hi participo. I això ha creat una tibantor. S'ha fet una distància. Ara que la veritat és que jo sempre m'he sentit de distant. Tenc el tiet Roger, germà del pare, que és el més circumspecte dels tots, que sé que va desaprovar la meva boda, tot i que la mama deia que quina boda més bona que fa la meva filla, perquè jo, els pares, els havia de visitar gairebé d'amagat. No ben bé d'amagat, perquè ell és tot el dia fora, però vull dir que no li deia, perquè si no feia comentaris feridors i despectius sobre els meus. I és clar, quan els nins eren petits no els podia portar, perquè un dia el David va parlar tot sopant de l'àvia, i l'Emili va dir que quan havíem anat a veure l'àvia, no vull misteris en aquesta casa, ho sents? És clar, a les criatures, per més que els diguis que una cosa no l'han de dir, ja se sap. Total, quan ell va dir que volia el divorci, jo li ho vaig dir al meu advocat, que ja no calia, vull dir les passes que estava fent.
o que deia que estava fent, perquè jo resultats no em vaig veure cap. I ell em va aconsellar que en defensat si volia treure una mica de pasta, però jo confiava en la llei. Ja sé que resulta increïble, però és que en la vida que he portat no va ser tan fàcil a l'advocat de l'Emili, que vaig sospitar si aquell altre advocat, el meu, no m'hauria estat enganant en tantes dificultats que deia que tenia. Igual estava concorxat amb l'Emili, però no ho sé. No sé si això són d'arbariatjos meus. Em va tocar la casa. Vegés, jo que la mantenc a la casa. I a més, al cap de poc, la Dora va plegar. M'ho va dir com si no tingués importància i a mi se'm va gelar el cor. La pensió era reduïda, però no tant com ell volia. Vaig tenir sort que la Dora plegués, perquè ara constava que jo no tenia ingressos propis. I ell va insistir al judici que això era una maniobra meva. El que no entenc encara és per què em va tocar a mi els nois, sense ni tan sol consultar-me, i encara gràcies, si no, aquell no em va passar ni un duro. Total, que de sobte em vaig trobar amb una casa que costa molt de mantenir i amb 2 adolescents difícils i sense feina, i una pensió de 60.000 al mes. Ai, no sap el que vaig plorar, i quan em vaig desesperar. Perquè m'havia de quedar jo al fills. Va ser automàtic, no em va deixar triar. Pot semblar una mare desnaturalitzada, tot el que vulguis, però jo aleshores el meu fill ja no els estimava. Perquè no m'agrada com són. Fan trampes, no trampes en les cartes, sinó en la vida. No són de fiar. Miren de gairell i com a estudiants, si sabés la de disgustos que he passat. És que contaria i no acabaria. Ja de petits, però aleshores penses, esclar, viuen tan escanyat per son pare, quan siguin grans seran diferents. I un ràbec. Ai, que han estat de l'ànima dels petits, per pujar-los de peus i no canviaran mai, si ho sabré jo. Vivia molt angoixada, i més quan veus que tothom, absolutament tothom, et gira la cara, perquè això entre nosaltres no es fa. Sembla que l'edat mitjana, no? Però per a nosaltres el divorci és una cosa molt lletja. Tothom aprova amb indulgència si tens un embolic, perquè a mi me n'han contat les amigues de totes les menes. Jo era la rara, perquè mai no contava cap aventureta com elles. I ells, els homes, si és d'escàndol. El mal és que em va pagar la pensió 4 miserables mesos i em va tocar anar a veure aquell advocat del principi, el loco entre les cames, perquè jo no sabia què fer per cobrar i plena de factures perquè aquella casa és molt cara de mantenir, per més que estalvis i estalvis. Li vaig dir que no tenia amb què pagar-li i va estar seriós tota l'entrevista. Quan em va acomiadar em va dir que jo em trucaria i no m'ha trucat mai. Miri, jo parlo llengües i sé estar con ningú, així doncs em vaig dir, has de fer alguna cosa, i així se'm va ocórrer fer-me hostessa de congressos. És una feina que em va ni pintada l'oli, però el curs era molt car. Vaig pensar en la Dora, que era de les poques que no m'havia girat la cara, i vaig contar que l'Emili no em pagava la pensió, i em va dir obrint uns ulls com unes taronges que el portés als tribunals. És que no tens diners, Dora, perquè ara, com a dona divorciada, sí que ho puc dir, abans no, i de seguida em va demanar que sabia de l'Emili, i no es va escandalitzar gens que m'hagués deixat per un altre. Això no vaig tenir inconvenient en contar-li, perquè ho sabia tothom. I també que em pegava. Això ho va comprendre i es va sentir molt solidària, però no parava de fer aquella cara de pensar que també aguantar-me a mi, som tan rara com creuen que som. No me'n va la deixar de cèntims. Va dir que no podia, que en aquell moments no podia. Vaig passar una gran humiliació. Em vaig sortir amb les galtes cremant i l'estómac arronsar com un cuc. Només aleshores vaig pensar en la família. El papa no em donarà res tan tibades com estan les coses. La mama ho hauria fet, però ja fa 2 anys que la vàrem enterrar. Repassava la família d'un en un i sabia que passaria una humiliació innecessària, fins que se'm va ocórrer la tieta Eulàlia. Calia posar-hi valor, perquè visitar-la és com anar a un santuari i jo havia trencat totes les regles, tots aquells anys de casada. Sí que me'ls va donar, però a quin preu? El sermó va ser com un no imaginava que cap ésser humà hagués tingut les perques de fer-li a un altre ser humà. M'he passat donant-li les gràcies des d'aquell dia. Em té d'acompanyant, de minyona, de lectora, de dona, de fer encàrrecs. Tot. Ja ho crec que s'ho ha cobrat. I que consti que els hi vaig tornar de mica en mica, per més que tota la família ho negui.
Quan vaig començar a treballar, estava molt contenta. Un salari mitjanet, però per fi suficient. I aleshores vaig començar a sentir aversió pel meu fill, perquè me n'han fetes de tota casta. El David, als 14 anys, va cremar l'escola. Sí, senyor, l'escola, bé, les fustes de l'espatllera del gimnàs, per una revenja amb el professor o no sé quines coses. El van expulsar. Ho vaig passar tota sola. I el Daniel va tenir una baralla en un bar i li van fer mal, però mal de debò, o un altre, un tan gamberro com ell. A més, opinen unes coses. Són com a nazis. Sap què vull dir-li? Varen estar entre uns detinguts per alliçar un magrebí, però se'n va escapolir i no el varen enxampar. Almenys el David, perquè ensumo que el Daniel també hi era, perquè són inseparables aquells dos. Els n'he fet de sermons, però no serveixen de res els sermons. Me n'han fetes moltes. Jo sé que són capaços de robar i de pegar i que gasten més diners dels que tenen. I m'he dit, ja n'hi ha prou. Així que vaig localitzar l'Emili, que em va costar perquè havia canviat d'adreça una pila de vegades, i li vaig dir al telèfon, són fills teus i ja no els vull. Va riure, sap, i aleshores vaig mollar la bomba. El David és a comissaria. L'han enxampat quan saltava la classe del club de tenis. Va callar. Va ser un bon embolic, amb una pila d'advocats per mig i tot. I jo, que no les vull. Fins al diari va sortir i tot, quan el judici del David. Em treien com a mare desnaturalitzada i tothom anava ple que els havia pujat com a criminals. Jo, que m'he matat per ells i que els he tret els darrers anys, n'hi he parat a casa, tot el dia treballant. A més, em fan por. No són bons. No es tracta d'una relliscada juvenil. És que no són bons. Per fi se'ls va quedar el seu pare. Jo sé de sobres que no pensa aguantar-les i que el David l'ha ficat a un internat molt dur de Girona, però per poc temps, perquè aviat serà major d'edat i no sé. Pel que fa al Daniel, l'ha obligat a ingressar a l'acadèmia militar, perquè el facin home, ni que sigui cos, a veure si poden desfer tot el mal que li ha fet sa mare. Ara ja no em parla ni la tieta Eulàlia, que amb mi tenia minyona de franc, ni la Dora, ni ningú. Ara som una dona malvada per a tothom. El mal és que va sortir als diaris i ja no m'han cridat més per fer cap congrés. I això que m'he rebaixat a demanar-lo amb tota humilitat. Li vaig tornar a trucar a l'Emili, perquè ell diu que la pensió no me l'ha de pagar si té fills ell, però... i jo. A més, no hi ha cap paper que ho digui. Aquella sentència del divorci continua vigent, oi? Però no em vaig treure res. Esclar, estava molt amargada i molt cansada. I em vaig dir, Andrea, per què no plegues de tot? El mal és que em va trobar. Mira si és mala sort que la portera entrés aquell dia a pujar un paquet certificat. Jo estava inconscient al llit i va avisar i em varen salvar. Esclar, que la justícia hi ha ficat el nas. Li va prémer les clavilles a l'Emili, però és molt llest. Per això em varen declarar incapacitada. I ara em tenen aquí i li he de contar tot això a vostè perquè em curi. Vegés que tinc jo de boja i és que hi ha gent que han nascut amb un mal destí marcat. Però m'és igual el que diguin. A mi, els meus fills no m'agraden i estic segura que li passa a altres mares i cap no gosa dir-ho. No sigui que les tanquin com a jo. Amor de mare, de dones d'Isabel Clara Simó.